Moltes gràcies, director, per les teves amabilíssimes paraules. Gràcies, Núria, també per haver-me convidat en nom del centre a participar en aquesta jornada i gràcies també, evidentment, a tots i totes per ser aquí. I espero que quan acabi la jornada, després de parlar l'Agustí i jo i haver parlat del director, doncs sortim per aquesta porta i pensin que almenys no han perdut la tarda, que han aprofitat i surten d'aquí amb alguna idea clara, tot i que ja els avanço que el tema que ens hem repartit amb l'Agustí i el que em toca parlar a mi costa una mica donar idees clares, però ho intentaré. Las cosas públicas que a todos interesan pueden y deben ser conocidas de todos. Així començava una llei, el preàmbul d'una llei de l'any 1968, la llei de secrets oficials. Fixin-se, en un moment en el que ningú apostaria per la transparència, no? Més aviat semblava reinar el món de l'opacitat, ja es parlava de la publicitat, de la informació que tenien les administracions. Jo m'encarregaré de parlar, evidentment, de la transparència, de l'accés a la informació que tenen les administracions, però des de la perspectiva de la protecció de dades. Em basaré, per tant, en els límits, en les ponderacions, la problemàtica que genera el fet d'haver de fer el balanceig entre un dret i un altre. I com que hem de fer aquest balanceig, el primer que ens hem de preguntar, com a punt de partida, és si el dret d'accés a la informació pública, entès en sentit ampli, és un dret fonamental o no ho és, o si per contra és un dret subjectiu de configuració legal. Hi ha hagut molta discussió, és una discussió que ha durat molts anys i de fet segueix durant, de si és o hauria de ser. Durant l'elaboració de la llei de transparència estatal es va discutir molt, però al final el legislador va optar per entendre que no era un dret fonamental, que el seu encaix constitucional no està als articles 20 i 23 de la Constitució, que és el que defensaven i defensen els qui consideren que hauria de ser un dret fonamental, i per tant va negar tal condició. Per contra, a l'altra banda, tenim el dret fonamental a la protecció de dades, que sí que és fonamental, encara que la Constitució no està reconegut explícitament com a tal, però això passa a altres constitucions europees, que malgrat no està reconegut a la lletra de drets fonamentals, està absolutament avui en dia consolidat i és inqüestionable que té tal consideració. Simplement per assentar idees, també, quan parlem de dada personal, parlem de qualsevol informació referent a una persona física identificada o identificable. Aquest és el concepte de dada personal. Per exemple, que estan vostès avui aquí, estan inscrits a una llista que té el centre, això és una dada personal. Amb això no vull dir que l'expectativa de privacitat sigui massa gran, perquè evidentment venir a un acte d'aquest estil no hi ha una expectativa de privacitat. Però és una dada personal perquè és una informació relativa a persones identificades. I he començat per aquí, parlant de si el dret d'accés és fonamental o no, perquè és una qüestió que té conseqüències. No estem parlant d'una qüestió merament teòrica. Té conseqüències. I això per què? Doncs perquè sovint, com veurem, el dret d'accés a la informació col·lisiona, xoca o com a mínim té friccions amb el dret a la protecció de dades. I és clar, si hem de ponderar, si hem de valorar quin dels dos drets ha de prevaldre, es podria dir que d'entrada té les de guanyar el que és un dret fonamental. I diran, clar, aquest cal dir si ve de l'autoritat de protecció de dades. A veure, intentaré ser objectiu i intentaré ser imparcial també, però no podem oblidar això, aquest caràcter de dret fonamental. Però, igual que és fonamental, això no vol dir que sigui absolut. El dret a la protecció de dades no és un dret absolut com no ho és cap dret. Per tant, no vol dir que hagi de vèncer sempre davant d'un eventual conflicte amb el dret d'accés.
I curiosament, tot i que són dos drets que sovint col·lisionen o friccionen, tenen una cosa en comú. Els dos van néixer per posar límits als poders públics. El dret a la protecció de dades va néixer, en el seu origen, per posar límits davant dels riscos evidents de l'acumulació de dades que feien les administracions, que sempre han fet els poders públics, i amb tot això, el que això implicava d'invasió en la vida privada de les persones. Que hi ha una acumulació ingent de dades per part de les administracions és un fet absolutament indiscutible. Fa pocs dies recordaran el director de l'Agència Tributària en una compareixença dient que els datos que tenien eren la repera patatera. Això és una realitat. No sé si ho hem de batejar així, però que tenen moltes dades és evident. I pel que fa al dret d'accés, també el seu origen és el de controlar l'administració. Evitar que hi hagi una gestió inadequada del diner públic, evitar que hi hagi que es gestioni els diners a esquenes de la ciutadania. Ara ja tenim lleis de transparència, ja han arribat. I ens podem preguntar, com feia el Xavier Bernadí fa uns dies a una sessió a la que vaig anar, ens podem preguntar si les lleis de transparència han tardat molt. I ell deia, no, no han tardat molt. Han tardat moltíssim. Han tardat moltíssim. Perquè fixeu-vos, ara veurem la situació que tenia Espanya en els darrers anys. Va haver-hi un compromís, diríem, d'aquells de programa electoral escrit, que dius, home, més clar, impossible, un compromís electoral del partit que va guanyar les eleccions 2004-2008, en què prometia aprovar una llei de transparència i accés a la informació. Va acabar el seu mandat, arribem al 2011 i Espanya és un dels estats d'Europa, fixeu-vos al mapa, color groc són els estats que no tenien llei de transparència. Els altres colors obeeixen al fet de si han signat el conveni del Consell d'Europa del 2009, però que no tinguin llei de transparència està Espanya, Luxemburg, em sembla que Malta també, el que passa que no surt al mapa perquè està més a baix, però vaja, la imatge parla per si sola. Aquesta és la situació que teníem. I junt amb això, amb aquesta situació, tenim, diríem que s'ajunta una sèrie de circumstàncies que tots coneixen, un context de crisi econòmica, política, institucional, la ciutadania té una desconfiança molt elevada envers els poders públics, hi ha una enquesta que, fixeu-vos la dada, el 95% dels espanyols afirmava l'afirmació que hi ha corrupció a les institucions nacionals del meu país, només en superava Grècia. Es fan acudits d'aquest estil, no sé si ho veuen per allà al final, diu, me temo que va a tener que dejar el urbanismo, no es artrosis, es cazo egipciforme. Tots sabem, malauradament, que s'han acumulat els casos de corrupció, això genera indignació ciutadana, sabem que sorgeixen diversos moviments que reclamen transparència i es produeix una situació que el professor Emilio Guixot defineix com la tormenta perfecta, una situació en què hi ha un cúmul de circumstàncies que fan que finalment l'administració reaccioni o el legislador reaccioni. I passem de la tormenta perfecta a una allau de lleis de transparència, perquè no en tenia, hem passat de no tenir-ne cap a tenir-ne, si no em descompto, 15. Com a mínim, entre aprovades i en tràmit. Hi ha una llei estatal aprovada, la 19-2013, hi ha una llei catalana també aprovada i hi ha fins a 13 lleis autonòmiques més en tràmit o ja aprovades. La situació que tenim en quant a l'entrada en vigor, la llei estatal està pràcticament ja en vigor, només queda un termini d'adaptació per les comunitats autònomes i ens locals, i pel que fa a la llei catalana, que és la que més ens interessa per raons òbvies, està a punt d'entrar en vigor. Està el 30 de juny entra en vigor pel que fa al dret d'accés a totes les administracions, a tots els subjectes obligats, i pel que fa a la publicitat activa ho difereix en el cas dels ens locals a final d'any.
Quan parlem de transparència, hem de diferenciar que en sentit ampli transparència inclou tant el que es diu publicitat activa com publicitat passiva, que és el dret d'accés en sentit estricte. Però moltes vegades es parla de transparència més aviat pensant en el que és la publicitat activa. De fet, és el canvi més significatiu que han portat les lleis de transparència, el fet d'haver d'obligar les administracions a publicar moltíssima informació. Es parla, de fet, d'una mena de striptease integral, que les administracions hauran de despullar-se, com deia el director, i mostrar tota la informació sense que ningú els hi demani. Ho hauran de posar al portal de transparència. I en aquest punt vull que quedi clar una qüestió des del punt de vista de protecció de dades. Quan una administració decideix publicar informació al seu portal que conté dades personals, o quan una administració dona a un ciutadà una informació que li ha demanat, és a dir, quan ha exercit el dret d'accés, estem parlant d'una comunicació de dades personals. En termes LOPD, la Llei Orgànica de Protecció de Dades, estem parlant d'una cessió o comunicació de dades personals. I, amb caràcter general, una comunicació de dades personals només es pot fer si hi ha consentiment de la persona afectada o bé si hi ha una llei que l'habilita. Amb la Llei de Transparència tenim una llei que habilita aquestes comunicacions, sigui la difusió al portal, sigui la comunicació a qui ens demana l'accés. Però, clar, tindrem l'habilitació en la mesura que haguem aplicat bé la llei. Perquè si hem publicat una cosa, unes dades que no havíem de publicar, o hem donat una informació personal a una persona a qui no li havíem de donar, haurem vulnerat la Llei de Protecció de Dades. No és la meva idea avui, ni em pertoca parlar de tot el que s'ha de publicar. Com dic, ha de publicar molta informació. Jo em centraré en els límits o en els problemes des del punt de vista de protecció de dades. El que diu la Llei de Transparència és que els límits en la publicació activa, és a dir, en el que es penja al portal, pel que fa a les dades personals, són els mateixos que s'apliquen al dret d'accés a la informació, que veurem després amb més detall. Aquí també apuntar, hi ha una recomanació de l'autoritat de la U2008, que ja tractava el 2008 sobre aquesta qüestió, de regles, criteris a tenir en compte quan publiquem informació a internet. I també no passem per alt dos articles que estan a les lleis de procediment administratiu, el 58 de la llei 26-2010, la llei catalana de procediment, i el 61 de la llei 30-92, que diuen que quan publiquem alguna cosa, quan fem una notificació edictal o quan es publica qualsevol acte, si aquella publicació de l'acte pot lesionar drets, hem de publicar només un extracte, un resum del contingut, les dades indicatives del contingut d'aquell acte, però en cap cas publicar la resolució sencera. I ara tractaré alguns aspectes problemàtics que al meu entendre genera les obligacions de publicitat activa. El primer, una de les novetats que comporta les lleis de transparència és l'obligació de publicar les resolucions de compatibilitat. La llei catalana, a l'article 9M, diu que s'han de publicar les resolucions que es dicten en aplicació del règim de compatibilitats dels alts càrrecs. Però aquí la llei estatal, l'article 8G, obliga a publicar totes les resolucions d'autorització de compatibilitat dels empleats públics. Aquí hi ha una divergència que s'ha de resoldre, al meu entendre, en el sentit següent. La llei estatal, quan regula la publicitat activa, diu clarament que les lleis autonòmiques poden anar més enllà de les bases del mínim que fixa la llei estatal. Per tant, el que pot fer la llei catalana és obligar-se a publicar més informació. Però el que no pot fer és obligar a publicar menys informació que la que obliga la llei estatal. Per tant, aquí haurem d'aplicar el que diu la llei de l'Estat i publicar totes les resolucions que afecten els empleats públics, resolucions d'atorgament de compatibilitat.
Això vol dir que s'ha de publicar la resolució íntegra? No. S'ha de publicar les dades indicatives, doncs, evidentment, les dades personals. No té cap sentit publicar una resolució de compatibilitat si no dius a qui li autoritzes. La finalitat és saber a qui s'autoritza. Per tant, estarem davant d'un cas, l'he posat en color verd el títol perquè el verd implica que s'ha de publicar o es pot publicar dades personals, però no tota la resolució sencera. Cito aquí un dictamen que s'ha fet a l'autoritat recentment i que està a la seva disposició al nostre web. Segon supòsit. Hi ha diferents apartats de l'article 10 que parlen de la necessitat de publicar diversos actes que venen a tenir una rellevància jurídica. Actes que incideixen en temes de domini públic, gestió de serveis públics, etc. Però al final d'aquestes lletres diu, per a tots aquests casos, que no han d'incloure dades personals. Per tant, aquí, color vermell, no podem publicar dades personals d'aquests actes que els hem de publicar per aquesta finalitat doctrinal, de mostrar al ciutadà quin és el criteri que ha adoptat l'administració en determinats supòsits. I quan diu la llei que no s'han d'incloure dades personals que permetin la identificació, i afegeixo, identificació ni directa ni indirecta, perquè de vegades ens pensem que ocultant el nom i cognoms ja hem complert, i això no és així. El context, moltes vegades, del conjunt d'informació que tenim en aquella resolució pot arribar a permetre identificar la persona afectada sense esforços desproporcionats, que és el que considera la llei de protecció de dades per decidir si estem davant d'una dada que permet o no la identificació. Un altre supòsit que en verd que sí que s'ha de publicar, el tema de retribucions, indemnitzacions i dietes dels càrrecs, com també el registre de béns dels càrrecs, l'únic que diu la llei, que aquí preval la privacitat i també per raons de seguretat, de no publicar les dades de localització dels béns immobles dels alts càrrecs. Les subvencions, aquí tampoc no ha canviat massa cosa, sempre s'ha hagut d'identificar el beneficiari, ara sense cap limitació de quantia, s'hauran de publicar en totes les subvencions, però hi ha una part que diu que no s'hauran de publicar les dades personals en el cas de persones perceptores d'ajuts per raons de vulnerabilitat social. Per raons òbvies del tipus d'ajut, doncs està justificat el fet de no publicar. I per últim, el tema dels processos selectius. De fet, aquí la llei de transparència no afegeix res al respecte, és una obligació que ja existeix. Tots saben que s'han de publicar les llistes, admesos, exclosos, qualificacions, nomenaments, etc. Aquí l'únic que vull ressaltar és l'aplicació del principi de qualitat. És un principi molt important de la llei de protecció de dades que té diverses manifestacions i aquí em refereixo a la manifestació de proporcionalitat. Després hi tornaré sobre això perquè ens trobem amb problemes a l'autoritat, però quan parlem de dades de convocatòries de processos selectius, hem d'acostumar-nos a publicar només les dades necessàries, no altres. Si hem de publicar les dades de les persones aspirants perquè ells es puguin identificar i saber si han estat admesos o quina qualificació han obtingut, és suficient publicar el nom i cognoms. No cal afegir-hi el DNI, encara que ho hem fet tota la vida. És una difusió de dades excessives. I també és excessiu, no ja per publicar més dades del compte, sinó per tenir-ho més temps publicat del compte, el fet de penjar la informació, però no en recordar-se'n després que s'ha de treure un cop s'acaba el procés. Tenim problemes de llistes de persones que han participat en processos que es publiquen i allà queden per sempre, fins que hi ha algú que es queixa. Doncs hem de ser capaços de gestionar això i mantenir la informació només pel temps necessari. Aquí només he parlat de la informació que afecta, al meu entendre, les dades personals, però com he dit abans, s'ha de publicar molta informació, moltíssima informació. Hi ha qui parla que es corre un risc d'infoxicació. I això és cert. Si no es fa bé, si no es fa com diu la llei, que es publica la informació de manera clara, estructurada, que s'hi pugui accedir de manera intuïtiva, amb cercadors, etc., serà complicat
de gestionar. I què passa amb la informació que no es publica? Perquè no s'haurà de publicar absolutament tot. S'haurà de publicar molt, però no tot. Doncs passa que el ciutadà també hi podrà accedir si ho demana. Tota aquella informació, en principi, que no es publica, el ciutadà tindrà dret a accedir. I això vol dir que aquella informació que no hem publicat l'hem de conservar com a administració per si algun dia un ciutadà ens ho demana i l'hem de conservar per sempre? No. La informació no s'ha de conservar per sempre. Una altra aplicació d'aquest principi de qualitat de la Llei de Protecció de Dades ens diu que les dades s'han de cancel·lar quan han deixat de ser necessàries. Necessàries per a aquella finalitat per a la qual es va recollir. I que si es conserven més enllà d'aquest temps en què és necessari mantenir-les, el que s'ha de fer és que no es permeti la identificació de les persones. Estic parlant, evidentment, d'informació que té dades personals, però els que esteu a l'administració sabeu que poca és la informació, pocs són els documents en els que no hi ha dades personals. I també he de precisar que quan parlo de cancel·lació, quan dic que s'ha de cancel·lar una informació, no vol dir necessàriament que s'hagi de suprimir, que s'hagi de destruir. La llei parla del bloqueig. És una figura que el que consisteix, el que s'ha de fer, és agafar aquella informació, aquells expedients que ja han passat uns anys, que ja no són necessaris perquè ja hem acabat el procediment, ja han passat els terminis de recursos, etc. El que hem de fer és separar-los del circuit habitual de tractament, posar-los a mans d'una persona responsable, només per al cas que s'hagin d'exigir algunes responsabilitats. Això serà durant el temps en què es poden exigir aquestes responsabilitats, és a dir, mentre no han prescrit les responsabilitats. I per últim, sobre el tema de la conservació, després l'Agustí incidirà molt en el tema del dret a l'oblit, sobre el tema de conservació de la documentació de les administracions també hem de tenir en compte la legislació sectorial, el que pugui dir. Per exemple, en el cas de històries clíniques, hi ha una legislació que fixa molt clar el termini en què s'han de conservar. Ahir sortia una notícia en l'àmbit de l'administració de justícia, precisament, que hi havia un acord de suprimir els expedients tancats amb resolució interlocutòria, sentència ferma a partir dels 6 anys. Deia per això la notícia que es preguntaria a les parts per si suposo volen accedir-hi abans o abans de la supressió. I en tot cas, a manca de legislació sectorial específica, s'ha de tenir en compte això de la TAT, és la taules d'accés i avaluació documental, això que s'aprova a la comissió que comentava abans el director, de la qual soc vocal en representació de l'autoritat. Allà la feina que fem és que es fan propostes per part de les diferents administracions per avaluar les seves sèries documentals. I una de les coses que s'avalua és el temps de conservació d'aquella documentació en funció de diferents valors que s'han de tenir en compte i també es determina el règim d'accés, encara que és una determinació molt d'aproximació, perquè una sèrie documental és la pila de documents, d'informació, i l'aplicació del règim d'accés a cada expedient dependrà de les circumstàncies individuals de cada cas. I anem al tema de les dades personals, els límits concrets que tenim. Aquí, com a regla, tenir en compte, ens diu la llei de transparència, que aquí parla ja dels límits al dret d'accés, diu, les limitacions que puguin haver al dret d'accés, és a dir, allò que restringeix el dret d'accés, s'han d'interpretar sempre restrictivament en benefici d'aquest dret. Això ho diu la llei així. Anem a veure, però aquí hi ha un problema. Clar, diu, qualsevol límit s'ha d'aplicar de manera restrictiva per tal d'afavorir el dret d'accés. Home, i si el límit ve d'un altre dret? I si aquest altre dret és, a més, fonamental? També la llei de protecció de dades, les sentències que l'apliquen, diuen que quan limites el dret a la protecció de dades has d'aplicar aquesta limitació de manera restrictiva per fer prevaldre el dret. Per tant, aquí hauríem de tornar al que us he comentat al principi, allò de la ponderació i tenir en compte sobretot quan un dret és fonamental i l'altre no ho és. Quan una persona ens demani accés a informació que només té dades personals seves, la llei diu que en aquest cas es vehicularà com a dret d'accés LOPD. És a dir,
quan una persona vol saber quines dades té vostè, Ajuntament, Administració, de mi, no està controlant l'administració en el sentit de vull saber com gestiona els seus diners, vull saber si actua correctament. El que fa aquella persona és voler saber quines dades personals meves té aquesta administració, aquest responsable. Per tant, el que ha fet la llei aquí és redirigir-ho al dret d'accés LOPD, que avui, evidentment, aquí no tenim temps de parlar-ne més que això. I el tema de les... Entrem ja en el que és dades personals pures i comencem per les més sensibles. Què passa quan tenim dades especialment protegides? Són dades que s'associen a la intimitat. S'acostuma a parlar del concepte d'intimitat, tot i que el concepte d'intimitat és un concepte molt difícil de delimitar, perquè depèn de la subjectivitat de cadascú. Hi ha persones que per ells la intimitat és un nucli molt reduït, hi ha altres que la intimitat és un nucli molt ampli. I hi ha persones que per ells la intimitat no és res. Hi ha gent que avui ho penja al Facebook absolutament tot, no té cap reserva. Es parla també del concepte extimitat, que és explicar-ho absolutament tot. Quan parlem d'aquest tipus de dades, el que fa la llei és una regla general clara de denegació. No es podran donar aquestes dades, diu la llei catalana, article 23, diu dades que són especialment protegides, i diu com ara, ho he resaltat perquè sembla que no fa una llista tancada, sinó que diu com ara aquestes. Ideologia, afiliació sindical, religió, creença, són les de l'article 7.2 de la llei de protecció de dades, que aquí afegeixo una menció que fa la llei estatal que diu en aquests tipus de dades, ideologia, etc., es podran donar si la pròpia persona afectada les havia fet manifestament públiques abans. Un candidat a les eleccions del 24 de maig que participa, que concorre a les llistes per un determinat partit, després, més endavant, no té sentit que es pugui dir que això és una dada especialment protegida, que aquella persona té una ideologia, quan tothom ho sap perquè ha participat en aquelles eleccions. També són especialment protegides les d'origen racial, salut i vida sexual, per tant, d'entrada, no es poden donar. I també ho són les infraccions que no comportin amonestació pública. Saben que hi ha infraccions que a vegades comporten aquesta pena addicional de la publicitat. Excepte o tret d'aquests dos supòsits concrets en què sí que es permet donar, la resta no s'ha de donar si no es porta el consentiment de la persona afectada. I la llei aquí encertadament ha dit que el consentiment l'ha de portar el sol·licitant. Els arxivers sempre em deien, bueno, i qui ha de preocupar-se de tenir el consentiment? He de ser jo el que vaig a buscar-lo? Me l'ha de portar aquest? Com ho fem? Bueno, doncs la llei ho ha dit molt clar. L'ha de portar el sol·licitant, és el sol·licitant el que s'hauria de preocupar de portar aquest consentiment. També afegeixo que en un altre article de la llei catalana també és, quan fa la llista de matèries limitades, no per dades personals sinó per diferents tipus de matèries, allà reitera la menció també a intimitat i menors d'edat. Deixem les dades especialment protegides i anem a les dades personals a seques, que no vol dir que no siguin a protegir, perquè també són part d'aquest dret fonamental. L'article 24 el podem dividir en dues parts. La primera diu que s'ha de donar l'accés a aquella informació que està relacionada amb l'organització, funcionament o activitat de l'administració, que tingui dades merament identificatives, i aquí estem parlant de dades de funcionaris, dels empleats de concessionaris, és a dir, dades de persones que estan de la banda de l'administració, diria. Que les seves dades estan allà per la feina que fan a l'administració o en col·laboració amb l'administració, entitats col·laboradores, per exemple. Preveu això sigui una excepció. La regla general és donar, diu, però excepcionalment pot haver-hi algun cas en què hagi de prevaldre el dret a la protecció de dades. Haurien de ser casos molt singulars. Però aquí la regla general seria donar. I arribem al 24.2, que és el punt més problemàtic i el que genera més discussions i el que serà més difícil d'aplicar. I per això he posat aquest interrogant. És el cas en què estem parlant de que la informació té dades personals que no són les de l'article 23, és a dir, les especialment protegides, ni tampoc són les que acabem de veure de merament identificatives de funcionaris, per anar ràpid. Aquí diu que es pot donar l'accés
amb la prèvia ponderació raonada entre, per una banda, l'interès públic en la divulgació i, per una altra, els drets de les persones, dels tercers afectats. I afegeix, per dur a terme aquesta ponderació, perquè clar, si dius, bueno, has de ponderar, hòstia, i com pondero? Bueno, doncs ens dona una sèrie de criteris, una sèrie de pistes, d'elements a tenir en compte. Entre d'altres, no els tanca, diu, entre d'altres són aquests. Els quatre primers són els que diu la llei catalana. Diu, primer, el temps transcorregut. Per cert, parlant de temps transcorregut, encara tinc, no? 5 minuts o 10? Sí, sí. Vale. Diu, si passa 30 anys... Si ha passat 30 anys de la informació aquella de la que et demanen accés, això és una cosa que no diu la llei de transparència, ho diu la llei d'arxius i documents, segueix vigent aquest precepte, per tant, és un element a tenir en compte que si passa aquest termini, és a dir, la necessitat de protegir una informació quan passa aquest termini, i si no són 30 i són 20, l'element que ens diu la llei és temps transcorregut, concepte jurídic indeterminat, podria ser indicatiu per facilitar l'accés. Un altre element, diríem, favorable a l'accés és la finalitat de l'accés. Tenir en compte la persona que ens ho demana, per què ho demana. Si és capaç d'aportar-nos un motiu que reforci la sol·licitud. D'entrada, de dir que no és obligació de motivar la sol·licitud, però res impedeix a la persona sol·licitant aportar motius tendents a convèncer l'administració de que se li ha de donar aquella informació. En particular, menciona el cas de finalitat històrica, estadística, científica i les garanties que ofereixen estar pensant, lògicament, en persones investigadores. En contra, com a element en contra de l'accés, diu que siguin dades de menors d'edat o que puguin afectar la seguretat de les persones. I aquí hi afegeixo l'apartat 15.3 de la Llei de Transparència de l'Estat, que dona un altre element, a part d'altres que dona, que són alguns coincidents amb els que hem vist, en aquest cas diu, quan hi hagi un menor perjudici dels tercers afectats, els que tenim allà el seu nom, les seves dades, si aquells documents només tenen dades identificatives. Estem parlant aquí de dades identificatives, no dels funcionaris, sinó d'altres, d'altres ciutadans. Els de funcionaris ja hem dit que aniríem per la via del 24.1 que hem vist abans. Tot això és molt complicat, ja, això no vull enganyar ningú. Llavors, hi ha una manera d'evitar-se tots aquests problemes, que és donar l'accés parcial. Si som capaços d'ocultar la informació que permet identificar algú, ens estalviarem tot aquest problema de ponderar i altres problemes que no tinc temps d'explicar. De fet, ho diu la Llei de Transparència Estatal, diu no cal fer ponderació si les dades estan dissociades de manera que no se sap qui és la persona afectada. La llei catalana diu que si s'aplica un límit només l'aplicarem a la part afectada, és a dir, el fet de que en una informació, en un expedient ja és una informació limitada, això no ha d'impedir el fet de donar la resta d'informació que no està subjecta a cap límit. I afegeix que si la persona que rep la informació no ho entén perquè han passat el típex per tantes pàgines que allò no s'entén, té dret a anar a l'administració i dir, escolti, m'expliqui-m'ho, o doni'm més informació, perquè si no, no ho entenc. I aquí, ja per gairebé acabar, vull explicar-vos dos exemples reals que ens hem trobat fa relativament poc a l'autoritat. Van ser dos casos que han preguntat a l'autoritat administracions i han dit què hem de fer davant d'aquesta sol·licitud d'accés. La primera era un accés a informació, un procés selectiu. Una persona va demanar accedir a un procés, unes oposicions a les quals hi havia participat molta gent i deia vull accedir a tot l'expedient i en particular als exàmens, als exercicis que han fet les tres persones que han tret la millor nota de cada exercici, de cada prova, les tres millors. I diu, i ho vull per preparar-me jo per les següents oposicions. La finalitat que confessa és aquesta. Davant d'això, clar, demana tot l'expedient, tot. Llavors aquí hem de començar a pensar, dir, què li podem donar? A veure, els documents, per exemple, els enunciats de les preguntes, criteris de correcció o de solució que pugui haver acordat el tribunal, evidentment això s'ha de donar.
aquí no hi ha dades personals, dret d'accés a la informació pública, encara que fa un temps, fa uns anys, deia no, això ni parlar-ne, no, això no es dona, això només el que ha estat interessat i a lo millor. Avui en dia, amb la llei de transparència a la mà, està clar que aquests documents s'han de donar. Altres documents, per exemple, documents que tenen dades personals però que s'havien publicat, per exemple, les qualificacions. Doncs aquí podríem tenir en compte com a element de ponderació el fet de que són dades personals que abans ja han estat publicades. Ja he dit abans que es podien tenir en compte com a element de ponderació altres elements, a més dels que posa la llei. Aquest seria un, el fet que prèviament aquelles dades hagin estat públiques. Més coses, les actes del Tribunal Qualificador. Aquestes actes, hi haurà dades dels membres del Tribunal. Cap problema en donar-les, són dades de funcionaris. Arribem on hi ha problemes. Poden haver-hi dades de discapacitat. Persones que tenen algun grau de discapacitat, evidentment aquestes no s'han de donar. O dades menys sensibles, però que no venen al cas. Els mèrits que ha invocat cada aspirant, titulacions, llocs de treball ocupats, etc. Això, per la finalitat confessada pel sol·licitant, vull preparar-me per les següents oposicions, no ho necessita per res. Suposo que estaran d'acord amb mi. I per últim, el tema més complex, els tres exàmens dels millors aspirants. Clar, d'entrada diran, quin problema hi ha? Si quan es corregeixen els exàmens no hi ha identificació. És cert, no hi ha nom i cognoms, però això no vol dir que no es pugui arribar a identificar les persones. Primera, si donem els exàmens, per exemple, amb la nota que s'ha posat allà per corregir l'exàmen, qualsevol pot mirar la nota i mirar la que es va publicar i ja sap de qui és cada examen. Per tant, això ho hem de descartar. Per tant, s'hauria d'ocultar la nota perquè no es pogués fer aquesta identificació. Però fins i tot no es pot descartar, tot i que ja és anar a opcions remotes, que tapant la nota es pogués arribar a identificar. Imaginin-se que hi ha tres proves i que hi ha una persona que ha estat entre els tres millors en les tres. Mirant la lletra dels tres exàmens es podrà identificar quina és aquella persona. Però clar, estic ja en supòsits que crec que ja són rizar el rizo i tampoc no val la pena. Però crec que l'exemple serveix. I un altre, molt fàcil, més senzill, el cas d'un accés a una llicència d'una activitat. Una persona diu, jo vull saber qui és la persona titular d'aquesta activitat comercial que tinc al meu barri. Li demana a l'Ajuntament. Aquí el que hem dit és, home, accedir al nom i cognoms a la persona física titular sembla que toca, s'ha de donar, té dret aquesta persona a saber a qui se li ha donat la llicència. Ara, cal donar el DNI, per exemple? No, perquè la finalitat del dret d'accés, no ho oblidem, és controlar l'administració, no controlar els veïns. No es tracta de saber dels veïns, es tracta de saber de l'administració. Per tant, vigilem amb això. I simplement acabo amb una menció molt ràpida de la feina que se'ls gira als que gestionin el tema, la gent que està a gabinets tècnics, que és aquí, per exemple, la Generalitat, que és aquí s'està atribuint aquesta funció, o els arxivers, si els hi toca. Clar, una de les coses que diu la llei és que s'haurà de donar trasllat de la sol·licitud als tercers afectats i preguntar-los si estan d'acord o no en que es donin les seves dades. Quan estem parlant d'expedients en els que hi ha dades de moltes persones, això pot derivar en un problema. I igual que he començat amb una frase del preàmbul de la llei del 68, acabo amb una frase d'un magistrat del Tribunal Suprem dels Estats Units, que potser hauran sentit, que vinculat al tema de la corrupció, transparència, etc., deia que la llum del sol és el millor desinfectant. Moltes gràcies. Molt bé.